Avui s'ha celebrat la quarta trobada aquàtica Interaction, una iniciativa del Club Natació Tàrraco, el Consell Esportiu del Tarragonès, la Fundació UNADI i l'Escola Solc. 32 nois i noies d'aquests centres han gaudit de les instal·lacions per posar a prova les seves habilitats dins l'aigua. La jornada pretén potenciar les capacitats físiques i cognitives de persones amb necessitats especials. També fomentar la integració d'aquestes a través del món de l'esport. S'ha comptat amb la presència de participants de la Fundació Ginac de Valls, l'Onada de Torredembarra i Tarragona, el Solc i el Baix Camp de Reus. La trobada s'ha desdoblat i comptarà amb una segona jornada el 26 de febrer, destinada a alumnes en edat escolar. És bàsica, o sigui, l'activitat física, jo penso que el nostre motor de vida és el cos i que el cos l'hem de cuidar, i un dels vessants més importants dins d'això és el moviment, i evidentment, si és en un ambient aquàtic, encara millor.